Bueno, molt contents perquè ens hem donat el premi Pluma. Són Látigo i Pluma. Látigo és el pitjor, Pluma els millors. A tots els grups impulsors de la llei contra homofòbia, Gais Positius, Famílies LGTB, Casalanda i FAC, doncs per haver promulgut, aprovar la llei contra la homofòbia, que ha estat i està sent doncs, un referent a nivell estatal. Molt contents i donar les gràcies a la FLE LGTB per aquest reconeixement que, a part, es vol traduir en una llei estatal també contra la LGTB-fòbia, agafant l'exemple català. Jo crec que és un dia important, no, doncs, per tot el moviment LGTBI català, doncs, que tinguem aquest reconeixement per l'estat espanyol.